aquí a la màrfaga. Comencem amb l'esquena al terra, els peus al terra, els genolls relaxats, més o menys a l'amplada dels malucs i fent parabrises d'un costat a un altre, suaument. Pots fer-ho amb la respiració, inspirem quan pugem les cames, exhalem a baixar-les. Juntem els peus i ara sí, anem al cap una banda i ara ens quedem aquí un momentet, fem rotació de l'esquena, mirem cap a la banda dreta i les cames estan cap a l'esquerra. I aquí, si això és massa, podem posar algun bloc sota els genolls o una manta per poder-nos relaxar aquí. També pots agafar la mà dreta i t'ajudes a baixar aquest maluc dret, és a dir, que no estigui aquí enganxat cap a la zona dorsal del cos, sinó intentem crear aquest espai aquí i a partir de tenir aquest espai, aleshores és quan entrem en aquesta rotació cap a la dreta. I utilitzant els abdominals per aixecar les cames, no l'esquena, anem cap a l'altra banda. Respiració profunda, inflant tot el diafragma. Amb l'exhalació notes que et pots enfonsar una mica més. Aquí. Molt bé. Pugem les cames aquí amunt. Ens agafem la cama dreta i estirem la cama esquerra. La cama esquerra al terra. Si això és massa, sempre pots posar doblegada una miqueta la cama esquerra. Però si no, estem aquí. Aquí fem cercles amb els peus per agilitzar el turmell, aquesta articulació cap una banda, cap a l'altra. Molt bé. I d'aquí ens agafem a l'isquiotibial per aquí al darrere i molt suaument estirem la cama i tornem a baixar. I estirem. I els isquiotibials encara estan engarrotats de tota la nit. Això és molt diferent al final de la pràctica o al final del dia. No? És a dir, que si la cama no s'estira aquí i l'has de portar aquí per estirar-la, doncs allà on necessitis, simplement estem donant una mica de mobilitat a aquesta articulació del genoll, estirant l'isquiotibial. Molt bé, i d'aquí agafem aquesta cama i fem figura del 4, portem el peu dret sobre aquest genoll, ens agafem aquí, comencem a dir bon dia al maluc dret i al gluti dret. Molt bé, canviem aquí, estirem la cama dreta, portem la cama esquerra cap a nosaltres i aquí un cop més fem cercles amb els peus. Cap a una banda, cap a una altra. I aquí ara agafem aquí al darrere de la cama, inspirem i estirem i exhalem. Inhalem. Exhale, inhale, exhale. Molt bé. Sent molt conscient de que tota la zona d'aquí dalt, les espatlles, el coll, estan totalment relaxats, no han d'estar actius aquí. Només tenim les mans aquí per ajudar-nos a que no se'n vagi massa aquesta cama.
cama dreta està activa. Molt bé. Doncs aquí ens donem una abraçada. I fem una miqueta de balanceig. Anem a fer ja una miqueta de mobilitat. Farem una miqueta de balanceig. I ens trobarem de peus en Malasana al principi de la Mahfala de ioga. És a dir, fem tres, per exemple, dos, tres, i ens trobem aquí. I tornem. Dos, tres. I un, dos. Tres, un últim. Molt bé, i ara tornem aquí. Anem a escalfar una mica més la zona abdominal. Aquí tornem a agafar la cama dreta, aquí doblegada, i la cama esquerra està aquí estirada. Molt bé, i ara aixequem la cama esquerra una miqueta del terra, uns centímetres. El moment que fas això, pots tocar aquí en la zona abdominal, s'ha d'activar, però que això no signifiqui que tot va aquí dalt, no? Realment, la zona abdominal activa està com aguantant, com si diguéssim un corset posat, la zona lumbar està relaxada, vale? I d'aquí, ara, baixem, pugem i baixem la cama esquerra. Per tant, i fins i tot pots posar una mà esquerra aquí, que la zona abdominal està treballant, però no s'està inflant i estic fent més curva amb la zona lumbar, sinó que realment està tota la coordinació d'aquest moviment ve de la panxa, de la zona abdominal, de manera molt, molt eficient, el col relaxat. Si això és massa, sempre ajuda a posar aquesta cama aquí, aquí baix, i aleshores tens menys pes. Sí? Uns segons més. Molt bé. Ens abracem les dues cames. Ara anem a fer l'altra. Estem uns centímetres del terra amb la cama dreta i fem amunt i avall. I que no sigui un moviment ràpid, que sigui molt conscient, poc a poc. Notis exactament tot el que està passant en la zona abdominal. Per fer aquesta pujada i baixada de la cama. Un parell més. Molt bé. Vale, una més en aquesta postura. Aquesta, l'unió també ha estat passant de cames, aquesta serà més abdominal. Tornem a baixar la cama esquerra aquí, també queda uns centímetres del terra. I aquesta vegada, si això és massa, la pots posar a terra i ja està. Aquesta vegada agafem aquesta cama dreta i baixem i pugem aquí. Un cop més, mira que tinguis el coll relaxat, les espatlles relaxades i notes ara molt més intensament com la zona abdominal respon a poder donar-te aquest moviment. Bé, shake out, i ara baixem la cama dreta, portem la cama esquerra aquí, un cop més, uns centímetres amunt o no al terra, i d'aquí baixem el peu. I si torneu a fer aquesta classe,
i voleu una miqueta més, és amb la cama més estirada. Molt bé. Tornem a donar una abraçada aquí. Molt bé, i un cop més fem una miqueta de balanceig amb un llevant. I ens trobem aquí al tabletop. Sí, mirem l'alineació, canell sota colze, sota espatlla. Les mans estan totalment obertes contra el terra, tots els dits estan oberts i tots estan rebent la mateixa pressió, més o menys. Els genolls també estan sota els melucs i d'aquí anem a fer cat and cow. Inspirem aquí extensió de l'esquena. Exhalem, notem com tots els òrgans aquí en la cavitat abdominal van contra la paret de l'esquena. Inhale. Inhalem, exhalem, inhalem, exhalem, esquena neutra. Molt bé, esquena neutra, thread the needle, l'agafem braç dret, el portem aquí entremig de mà i cama, mirant que les cames al darrere estan paral·leles, no està una cama creuada amb l'altra. Els melucs estan també igual, no sigui aquí enfonsat cap a una banda, no això, cluc, aquí, recta de perpendicular del terra. Una vegada tinc tot això, estem notant aquí a la zona dreta com s'està obrint tot aquest espai per poder respirar molt millor en tota aquesta zona, que el diafragma realment pugui omplir tot allò. Molt bé. Aquí, si us va bé, agafem el braç esquerre i el portem per darrere, el deixem penjat. Pot agafar aquí la cama, la samarreta. Si us va bé, també podeu afegir la cama esquerra en aquesta direcció. Això fa plup, que t'obres més cap a aquesta banda. Per això no fas... però vigila que amb això no significa que aquesta cama queda aquí tota relaxada cap aquí. No, està paral·lela a les línies llargues de la màrfaga i tu estàs aquí obert i un bon dia a aquesta banda de l'habitació. Tots aquests twists, rotacions, girs de tota aquesta zona abdominal és perfecta per envigorar els òrgans i preparar-los pel dia. I aquí també estem fent rotació interior i exterior de les espatlles, lubricant totes aquestes articulacions d'aquí dalt. Molt bé, mà esquerra al terra, cama cap a nosaltres un altre cop. Una vegada estic com hem començat, m'empenyo amb aquesta mà esquerra i tornem aquí. Torno a trobar a veure on ets ara. Anem a fer ara uns cicles, enfonsant-nos cada espatlla. Una direcció, després l'altra. Ens tornem a trobar aquí en neutre. Sí, és a dir, no estic aquí així. La zona abdominal activa, zona lumbar protegida. Estem aquí, aquí les espatlles estan actives, no estic aquí enfonsat aquí. No? És com si aquesta clavícula estigués somrient aquí. I aquí agafem mà esquerra i anem entre mig mà dreta cama dreta, no? Aquí encara puc mirar que tingui tot ben alineat. I a vegades dic tot això, puc portar aquest braç dret aquí darrere. I afegir una cama, si va bé.
braç dret amunt, portem a la màrfaga, cama dreta també va darrere, si l'heu afegit. Una vegada tinc tot això, m'empeny amb aquest braç dret i tornem aquí, tabletop, i ara sí, downward facing dog. Downward facing dog, un cop més, troba on ets, moviments aleatoris, però amb consciència, de notar els malucs, podem agafar la màrfaga als costats, així. Dobleguem els genolls per poder portar el cul amunt, és a dir, quan estem aquí més endavant, més pes als braços i més ràpid ens cansem. La idea és que doblegues els genolls tot el que necessitis per portar tot el pes aquí dalt, així. Les orelles estan alineades amb els braços, però ara que tinc la màrfaga aquí agafada d'aquests costats, és per aprofitar i estirar una miqueta la zona de dalt de l'esquena. El podem recolzar el cap aquí, doblegant els genolls tot el que necessitis per fer-ho. Molt bé. I aquí tornem al tradicional downward facing dog. Agafem ara mà dreta i anem en direcció al peu esquerre. Una mica igual que Fred de Lidl que estàvem fent en tabletop, però ara des de downward facing dog. Els peus es queden igual, els malucs igual, és a dir, de cintura cap a baix no s'està movent res i és tot rotació de la zona toràcica de l'esquena cap aquí. Estic empenyant fort amb la mà esquerra, no m'estic enfonsant aquí. No, aquest espai esquerre molt activa. Tornem aquí. I a l'altre cantó. I d'aquí inspirem i a l'exhalar caminem poquet a poquet fins a trobar-nos aquí en Uttanasana, forward fold. Dobleguem les cames tot el que necessitem. L'esquena està repenjada aquí sobre les cuixes, la panxa sobre les cuixes, millor dit. I anem aquí un cantó, a un altre, o potser prefereixes posar les mans i donar-te més recolzament. Molt bé, i aquí utilitzant les cames, a poc ens trobem aquí en Talasana, la muntanya. Tanquem els ulls un moment. Molt conscients de que comencem el dia amb bon peu. Activant el nostre cos que estigui resilient, preciós, flexible, àgil. Que també sabem escoltar. Tornem a aquest punt totes les vegades durant el dia que podem, que segur que ens porta un somriure, que ens hem donat aquest temps durant el matí per estar per nosaltres. I dedica aquest esforç, aquesta disciplina teva, a allò que trobes dins el teu cor ara. Pot ser per algú altre, pot ser per tu mateix, pot ser per poder reflexionar sobre el que és important i el que no és durant aquest temps que dona molt de sí. Molt bé. I d'aquí farem un parell de salutacions al sol. Inhalem, mans amunt. Exhalem, dobleguem les cames tot el que necessitem per arribar aquí, a mig camí, amb l'esquena neutra. Inhalem aquí.
Exhalem, mans al terra, peus al darrere, plank pose, planxa. Aquí inhalem i ens portem una miqueta aquí cap al davant amb les espatlles molt, molt actives, les cames actives, no estic aquí així, sinó... I si això és massa, baixem els genolls. Sí? I d'aquí inhalem, exhalem poc a poc, fins a arribar aquí al terra. Fins a les mans aquí levitant sobre el terra, inhalem aquí. Exhalem. Inhalem, cames actives, intenta relaxar el glúti, ja sé que és molt difícil, però això obrirà espai aquí a la zona lumbar. Exhalem. Inhale. Exhale. Aquesta vegada sí, inhalem amb les mans aquí i potser puguis pujar una miqueta més, amb molt de carinyo a l'esquena. Exhale. Rotació de les espatlles cap enrere. Inhale. Exhale. Una última. Inhale. Exhale. Tanquem els dits dels peus. Ens tornem a aixecar. Força de braços aquí per recolzar-nos sobre els genolls. I ens aixequem aquí a Downward Facing Dog un altre cop. Inhalem aquí. Exhalem, caminem. La propera ja saltarem, si voleu. Inhalem aquí, mig camí. Soft gaze. Exhale. Posant les mans als isquions per assegurar-nos que tot això està molt, molt actiu i estic aixecant de cames. Inhalem aquí. Exhale. Tadasana. Molt bé, tornant a aquesta dedicació, a aquesta respiració plena. Molt bé, inhalem aquí. Extensió, exhalem. Mans a les cames o la màrfaga. Inhalem aquí, esquena neutra. Exhalem, ens dobleguem encara més, mans al terra, peus al darrere. Inhalem aquí, al plank pose. Exhalem, poc a poc, all the way down. Inhalem, cobra. Exhalem, peus enrere. I a través de Balasana arribem a Downward Facing Dog. Aquí inhalem. I a l'exhalar, caminem cap aquí. I d'aquí inhalem i Utkatasana. Chair pose, cadira. Vale? I aquí intentem encara baixar una miqueta més. Aquí espai en les espatlles, el coll està relaxat, mandíbula també, es pot somriure. Bona indicació aquí. Dues mans en namasté i fem rotació, spinal twist, cap a la dreta. I la intenció és que el colze esquerre va cap al genoll dret. Sí? I aquí es poden fer de diferents maneres. Pots fer més passiu, que realment no enganxes i aleshores t'ajudes aquí. O pots fer més actiu, de que realment és tota la zona abdominal, els oblics, que estan fent tot i, òbviament, arribaràs menys lluny, però és molt més actiu en la zona abdominal. I això és el que us demanaré de fer aquesta vegada, per realment activar el sistema digestiu. Tornem aquí, Utkatasana, i ara cap a la banda esquerra. Esquerra neutra, no estic aquí així. Esquena neutra, tot això cap a aquesta banda, genolls igual a terra, no està un per sobre l'altre. Molt bé, tornem a Utkatasana i les cames ja també força actives aquí i despertes. Molt bé, el temps sempre passa més ràpid. Okay.
Tinc planificat. Doncs aquí directament anirem a, al guerrer 2. Sí, genoll dret sobre el, de, el peu dret. Recordeu l'alineació de que el genoll està pues això, sobre els dits dels peus, no està més aquí ni més enrere. Puc aixecar els dits del peu aquí, més o menys 90 graus. I aquí tinc una alineació del, del turmell, dic bé, turmell dret a l'arc esquerre, aquí al darrere, com una línia recta. I una vegada tinc tot això, podem afegir els braços. I si voleu fer més tradicional, mirem sobre la mà dreta, sobre el dit del mig, amb una mirada molt tranquil·la, molt de pau, sabent que tenim aquesta estabilitat dins nostra, aquesta, aquest poder de, no, de poder aguantar algo que sabem que és temporal. I d'aquí, reverse. I side angle pose, línia molt activa entre el dit petit de la mà esquerra, el dit petit del peu esquerra, zona abdominal activa, no sé que aquí deixada, sinó... I al mateix temps repit respirant amb tot el diafragma, cos relaxat. I aquí tornem al guerrer 2. I ara estirem les dues cames. Braçalita. Una miqueta de rotació interna dels peus per afavorir aquest moviment de les cuixes anant així cap enrere. No, com si això fes així. I d'aquí esquena neutra. I baixem. I aquí podeu utilitzar un bloc. L'important aquí, sí, és tenir aquesta esquena neutra, no estic aquí així. I si això significa que em quedo aquí, cap problema. I aquí notes com es crea tot aquest espai en la zona del darrere de les cames, tot aquest espai de les, dels laterals, i fins i tot pots agafar aquí una cadira, si us va bé així. A mesura que aneu, podeu anar baixant. Aquí ja quan esteu bastant més a baix és bastant impossible no tenir una miqueta més de cobertura a l'esquena. Molt bé. I d'aquí tornem. Estem aquí, tots plegats i ara anem a l'altra banda. Busqueu aquesta alineació que hem treballat a l'altra banda, ara aquí a la banda esquerra, i afegim els braços. I aquí, reverse. I side angle pose. Aquesta línia recta, el dit del peu, el dit petit del peu dret està allà empenyant contra la terra. Aquí una miqueta de rotació de l'espai. Aquest dit petit va estar mirant al terra. Col relaxat. I ara aquesta vegada, en lloc de braçalita, anem a fer humble horse. Un cop més, els genolls alineats amb els dits del, del, del peu, zona abdominal activa. Aquí podem pujar els braços.
braços. I ara una miqueta més de rotació. Baixem els braços aquí, esquena neutra. Porto el braç esquerre contra la cama esquerra. De fet, estic empenyant amb el colze tot l'avantbraç contra aquesta cama. Aquesta no ve cap al davant, sinó es queda on estava aquí. I ara pugem el braç dret. Pots fer un repte i mirar cap a aquella mà d'aquí dalt. Que aleshores l'equilibri és una mica més difícil aquí. O pots relaxar el coll i mirar avall. Molt bé. Canviem les mans aquí, mà dreta aquí dalt, aquí baix, vull dir, i mà esquerra amunt. Molt bé. I aquí totes dues mans al terra. I d'aquí, a poc, anem baixant. Si arribes fins aquí ja n'hi ha prou, aleshores pots baixar a poc i ens trobem aquí asseguts. Amb les cames obertes a un angle que us vagi bé per estar-nos una estona. Aquí comencem aquesta part de llen. Aleshores, aquí... volia tornar a explicar una miqueta el que estarem treballant amb aquestes asanes, si us voleu relaxar un momentet. És a dir, molta gent ens sembla en aquesta en Sukhasana, aquí així, doncs li falta obertura de la zona pelvis i poder relaxar-se en aquesta pose, no? Els genolls estan aquí, ostres, és que fins i tot em fan mal els abductors, aleshores també em fan mal la zona aquí de lumbar, estic fent una força aquí per aguantar això. Doncs per treballar aquesta postura i que podem estar aquí una miqueta més relaxats, he dedicat la resta d'aquesta classe. Aleshores, totes aquestes poses de yin estaran dirigides a obrir tota aquesta zona del pelvis perquè els abductors aquí es puguin relaxar i també tenir aquesta obertura dels malucs per poder relaxar les cames i al mateix temps tenir l'esquena aquí neutra. No estic aquí així, amb els llibres aquí dalt. Molt bé. Doncs començarem, com hem arribat ara, amb les cames aquí obertes. Pot ser estiguin aquí dalt, no passa res. Allà on el grau d'obertura que puguis tenir, tingues el bloc aquí a mà, pots tenir la manta, pots seure la manta per tenir aquesta mica de rotació del pelvis cap endavant perquè estem obrint tota aquesta zona d'aquí. Altres ajudes que pots tenir, perquè aquí estarem una estoneta, és, si estem aquí, pots posar blocs sota els genolls, si tens dos blocs, o pots afegir una altra cosa aquí, no? I aquí aleshores ja em puc relaxar bastant més aquí, les cames no estan tibant tant. Vale? Aleshores, troba un lloc que tinguis sensació, no dolor, que hi puguis estar i puguis anar gaudint amb la respiració. Aleshores, agafes les coses que necessites. A mi m'agrada tenir el bloc per tirar-me una miqueta més endavant. Doncs... I ara estem amb l'esquena aquí, neutra, amb les cames, amb tot el muntatge que necessiteu per estar amb les cames que teniu sensació, però no dolor. I ara poseu les mans com amb punys aquí al darrere i noteu aquesta esquena aquí neutra. Vale? Ara traieu les mans i si al treure les mans de seguida has de fer curvatura de l'esquena per no caure, per no anar cap al davant o cap al darrere, aleshores tornes aquí i et quedes amb les mans aquí.
Vale? Si al treure les mans encara continues amb aquesta esquena neutra, doncs pots mirar de tibar una miqueta endavant, continuant amb aquesta esquena neutra. Sí? Amb aquesta esquena neutra. I aquí és on a vegades va bé el bloc, perquè pots posar els dos colzes aquí i relaxar-te aquí. Tinguis dubtes, vols sortir d'aquí de seguida, torna la respiració. Intenta buscar quietud i quedar-te quiet. La tendència és de continuar fent ajustos aquí i allà. Troba on pots estar un temps i queda't aquí. Confiant que el teu cos està on ha d'estar, que tu has sabut escoltar. I normalment sempre us estic dient, activeu els dits dels peus per protegir les cames. En aquestes poses més de llent podeu deixar anar completament. Us podeu rendir a la pose, no cal tenir les cames actives, els peus, no. Aquí us podeu relaxar. Ens ajudem amb les mans a pujar un genoll, després l'altre, molt de cuidado, molt de cariño. Aquí podem estirar les cames, les movem una mica. Molt bé. Ara, les properes poses de llit, postures de llit que us volia ensenyar, són contra la paret. Aleshores portaré... Sí? Aquí estic empenyant tots dos peus contra la paret i ara, encara empenyant amb el peu esquerre contra la paret, pujo el peu dret aquí i agafo el peu dret. Aquí la idea és que portarem la intenció, sense aixecar la cama esquerra, és que aquest genoll dret va cap a terra i el peu està alineat just sobre el genoll. És a dir, el peu no està aquí, no? Està just sobre el genoll i amb el pes de la mà ens ajudem. Amb la mà esquerra podem posar la mà esquerra sobre el maluc esquerre, per assegurar-nos que no ens estem obrint aquí, no? O igual us va bé posar les dues mans al peu i us relaxeu aquí. Potser aquesta cama estigui aquí dalt de tot,
vale? Allà on arribeu. I aquí estem. Més que pensar que estem estirant, estirant, en l'exhalació és com que el pes de tota aquesta cuixa t'està ajudant a relaxar-te aquí i és així com aconsegueixes guanyar aquesta flexibilitat. Sí? Aquesta és... si recordeu, a vegades fem Happy Baby al final, doncs aquest és només una cama del Happy Baby. Sí, estem empenyant amb la cama esquerra contra la paret i aquesta cama dreta està aquí. Molt bé, dobleguem ara la cama dreta, portem a terra, estirem a poc i ara fem l'altra. Pensant aquí en com estem obrint tota aquesta zona del pelvis, estem estirant l'isquiotibial esquerra. I aquí estem nutrint la nostra respiració, el col relaxat, mandíbula relaxada, si podeu somriure aquí. També un costat pot ser molt diferent a l'altre. Un cop més, intenteu trobar quietud, s'està reposicionant i canviant tota l'estona. No? Pot ser-hi i deixar que la respiració faci aquests ajustos i no tu amb el teu cos movent. Dobleguem aquesta cama. I ara, per l'última que farem, us demanaré d'enrotllar la vostra màrfaga i el gruix hauré de mirar vosaltres. Jo més o menys penso que algo així està bé. Més o menys he donat, depèn del gruix de la màrfaga que teniu, però més o menys faig quatre rotllos aquí i després, si no us va bé, doncs podeu rodolar més o menys. Vale? Aleshores, quan més a prop està a la màrfaga aquest rotllo contra la paret, més difícil serà. I per començar, no sé, pots posar-te aquí entre la màrfaga i la paret. No? I més o menys si caps aquí, jo penso que és un bon lloc per començar. Aleshores, ens posem el rotllo aquest just aquí a la zona lumbar, just sobre els malucs. Sí? Veieu que estic aquí així? Encara tinc el cul contra el terra. Sí? No, no tinc el cul aquí dalt. Vale? Puc tocar els dos, la part de dalt dels glutis està tocant el terra. Vale? Ara poso els peus aquí. Vale. Doncs una vegada en tot això, ara sí que aixeco una miqueta el cul, poso la cama dreta sobre l'esquerra i ara baixo i la intenció és que el cul torna a tocar el terra. Si està totalment aixecat com el meu, és que m'he posat massa a prop de la paret. Aleshores, bueno, estiro. Això una miqueta
Més enrere. I torno a començar. Tinc tot això aquí al terra. Aquí, aixeco i ara baixo. Vale. Sí? Ara, realment, això, aquesta màrfaga m'està donant l'apollo que necessito per l'esquena. Tinc els glutis al terra i estem treballant aquesta obertura de la zona del pelvis del maluc dret. I també els glutis de la banda dreta. Ara, de fet, m'he passat. Estic massa lluny. Doncs... Vale. Ah, ara sí. Ara sí que ho noto. És exactament el punt de bona sensació de que realment estic obrint aquí el disc tibial i al mateix temps no ho estic fent aquí així tancat, sinó que estic obrint aquesta zona del pelvis. Però si et pots ajudar aquí amb la mà. Moments així, podem tornar a la dedicació de primera hora. Aixequem el cul, tots dos peus al terra i alternem. Ara el peu esquerre aquí sobre, m'asseguro que tinc això obert aquí i baixo. I uf, aquest costat pot ser diferent a l'altre. Amb la respiració plena de tot el diafragma, aprofitant aquestes asanes més passives, perquè fins i tot amb la visualització, no tant com la respiració, cada vegada aprofundeix més, no? En un principi podem pensar la respiració en tot el diafragma. A la propera inspiració arribem fins genolls i colzes. I a la propera, els dits i els peus i les mans. També m'agrada, en aquestes asanes de yin que aguanten més temps, intentar allargar més l'exhalació que la inhalació. Aleshores, inhalem fins a 4, per exemple, i intentes exhalar fins a 8. Una última, al teu ritme. Molt bé. Doncs ens trobem aquí en Sukhasana i a veure si trobes una mica de diferència en l'obertura, l'espai que has creat en aquesta zona pèlvica. Amb els ulls tancats. Un somriure, posem les mans en namasté, agraïts que hem explorat el nostre cos avui, que l'hem portat respiració, nutrients, oxigen, moviment, mobilitat, salut, a diferents racons.
que ens prometem fer-ho aviat, un altre cop. Namasté. Gràcies a totes i tots per venir avui i cuidar-vos. Adéu.